Andròmines recollim qualsevol tipus d'ordinadors, de telèfons, fins i tot els que tenen una gamma molt baixa, perquè tenim una capacitat de donar-li sortida a aparells que realment a casa potser ja no fa servir. Primer fem una entrada, un passatge, passem tot el que entra en aquesta nau passa per una bàscula, queda registrat en el nostre sistema informàtic. Llavors el que es divideix, doncs, tots aquells equips que són susceptibles de ser reacondicionats es van cap al taller de preparació per la reutilització i els que no, doncs, directament ja se'n van a la zona de reciclatge. Posteriorment, un tècnic mira quins equips són els que han arribat i valida, avalua veure si aquest aparell serà utilitzat per peces o pot ser reutilitzat com a equip o fins i tot serà reutilitzat però tindrà uns altres usos dels que nosaltres estàvem acostumats, no? L'any 2022, i en aquesta nau es van gestionar 27 tones d'aparells elèctrics i electrònics, principalment ordinadors, mòbils i tauletes, que això en unitats són moltes perquè les tauletes i els mòbils pesen molt poquet cada un. Unes 15 persones estan, doncs, treballant des de la identificació també a deixalleria, punts verds, i realitzant un procés d'inserció sociolaboral, doncs, aprenent també un nou ofici. Gran part dels ordinadors que rebem aquí a la nau i que es recondicionen, s'esborren, els instal·lem en els punts òmnia de centres penitenciaris on es creen xarxes i on després treballa un dinamitzador TIC o una dinamitzadora que fa activitats amb les persones internes i que dona vida també a tots aquests ordinadors de segona mà que estan muntats a tots els centres penitenciaris catalans.